Ei, hola. Què, com va el confinament? Una mica avorrit ja, eh? Mira, nosaltres hem pensat que potser mentre arriben les futures rutes i les futures conferències, potser sí que podríem dedicar una estona a recuperar alguns d'aquests vídeos memorables que com a mínim ens faran oblidar el confinament d'aquests dies, faran que les estones passin millor i ens faran disfrutar moltíssim del que és la bona música. En aquestes dates ja sabeu que el que sempre ens ve al cap i a l'ànima és la música del gran mestre Johann Sebastian Bach. Precisament, ara estava observant aquest quadre, el famós quadre del Hausmann, aquest quadre que li va pintar l'any 1746 a Leipzig, i mirant aquest famós cànon tríplex a 6, i bé, resulta que el baix d'aquest cànon és el mateix baix de les variacions Goldberg. A més, una altra anècdota, i és que Johann Sebastian Bach, que tenia a casa seva una edició impresa de les variacions Goldberg, en l'edició impresa hi va escriure tot aquest document que he aconseguit, que són tota una sèrie de fórmules a partir del baix de les variacions Goldberg i anar fent autèntiques virgueries contrapuntístiques, imitatives, inversions, etc etc. I, oh, sorpresa, més per on, la última que va anotar en aquesta còpia, insisteixo, que tenia a casa seva, resulta que és la mateixa que l'any 1746 va incloure el Hausmann, el pintor Hausmann, en el quadre. Jo crec que Bach li va dir al Hausmann: escolta, vull que aquesta versió aparegui en el quadre. Però vaja, això són coses tècniques que ja sabeu que a mi m'agraden molt, però que potser us avorreixen una mica. Us vull proposar, parlant de Bach, un concert preciós. Es va fer a la Bach Fest de Leipzig l'any 2003. Tom Koopman va dirigir dos magnífics. El primer, el Magnificat de Johann Kuhnau, i el segon, el Magnificat de Johann Sebastian Bach. Tots dos a la Thomaskirche, l'església de Sant Tomàs de Leipzig, que és exactament el lloc on es van estrenar tots dos magnífics. El de Kuhnau es va estrenar quan Kuhnau era el cantor, el xantre de les esglésies de Leipzig, i el de Bach, el Nadal de 1723. És la primera gran obra que Bach escriu pels feligresos de Leipzig. La gràcia d'aquesta gravació, que veureu que són dos vídeos, és que Tom Koopman està situat exactament al mateix lloc on Bach i Kuhnau van estar dirigint, respectivament, aquestes obres precioses. Per tant, els que heu fet la ruta Bach, a disfrutar, i els que no l'heu fet, us farà una mica de dentetes i segur que us farà venir ganes a la que puguem fer-la i venir amb nosaltres. És una manera de reviure un viatge en el temps. I de passada aprofitaré per proposar-vos uns vídeos més. Per exemple, un vídeo d'un organista hongarès, Balint Károsy, un gran organista que ha enregistrat en l'orgue de l'església de Sant Tomàs de Leipzig, que es va inaugurar l'any 2000. L'anomenen l'orgue Bach, perquè tot i que és un orgue modern, està construït seguint els patrons dels orgues barrocs de l'època. Per tant, és un orgue barroc modern, és a dir, construït amb la tecnologia barroca, però fet l'any 2000, que va ser l'any de l'aniversari de Johann Sebastian Bach. La gràcia d'aquesta gravació és que podeu anar sentint els registres que té aquest orgue. Això és pels aimants de la música d'orgue i pels curiosos i, naturalment, pels Bach lovers, com jo mateix, és a dir, els que ens agrada molt la música de Bach. I a part d'aquest vídeo, que potser és una mica més tècnic, us proposo, bé, pels aimants de l'òpera i pensant que tenim per davant una ruta Verdi Puccini, una versió de la Traviata. És d'aquelles òperes que l'hem vist mil vegades, però no ens importaria veure-la mil vegades més, una gravació que es va fer a Los Angeles l'any 2006, un repartiment de luxe amb la René Fleming, amb el Rolando Villazón, amb el Renato Bruzzone i amb la Filarmònica de Los Angeles dirigida per James Conlon. Una producció preciosa, teatralment impecable, vocalment magnífica. Magnífica. I a més, una petita anècdota. Ja sabeu que la Renée Fleming s'assembla molt a la Conchita Vera. De cop, mentre aneu veient la Renée Fleming, tindreu la sensació que la Conchita ha canviat de feina i ara, ves per on, ens fa de Traviata a l'òpera de Los Angeles. Bé, espero que la Conchita no se m'enfadi per aquesta broma. I per acabar aquestes recomanacions, diguem-ne, en ple confinament, doncs us proposo un darrer vídeo, que aquest sí que és
adrenalina pura i emoció pura. Recordeu la caiguda del mur de Berlín? També va ser un fenomen que va transcendir a tot el món. Va ser el dia 9 de novembre de l'any 1989. Doncs el dia de Nadal següent, el dia de Nadal de 1989, Leonard Bernstein dirigia a la Schauspielhaus de Berlín la novena sinfonia de Beethoven, d'any d'aniversari, 250 anys enguany. Llavors era per la caiguda del mur. I va comptar amb músics francesos, músics americans, músics alemanys, músics russos i el cor i els solistes també de moltes nacionalitats. Va ser un concert per celebrar la llibertat que representava la caiguda del mur. I el millor de tot, el millor de tot, que és pell de gallina en estat pur, és quan arriba el moment coral, quan els solistes i el cor canten l'himne de Friedrich Schiller, el cèlebre himne a l'alegria. Bernstein els hi va demanar, per favor, en lloc de dir Freude, alegria, digueu Freiheit. Segurament hauria fet molt feliç a Ludwig van Beethoven i molt probablement també us farà molt feliços a vosaltres. Vaja, que passeu un bon confinament el millor possible i que, sobretot, després ens tornem a retrobar tots plegats, sigui a les conferències o sigui a les precioses rutes musicals.